8 de juliol de l'any 36 un contingent de militars que estan instal·lats al Marroc, al nord d'Àfrica, comandats pel Franco, per Francisco Franco, es rebel·la contra la república. A partir d'aquell moment, diguéssim que hi ha com una bipolarització, hi ha una separació de la gent que viu al país, i uns estan a favor de l'alçament i altres que estan a favor de la república, que era el govern que s'havia escollit doncs, legalment en les eleccions. Per tant, es tracta d'un cop d'estat. Atenció, catalans, hi ha perill de bombardeig. Aneu als vostres refugis amb calma i serenitat. Apagueu els llums, tanqueu l'aigua, tanqueu el gas, no us precipiteu. La Generalitat vetlla per vosaltres.